Atenció, perquè estem en l'Hotel Westin de la ciutat de València. I vos preguntareu, què fa este home així? Pues estic així perquè tenim una sorpresa guardada molt gran, perquè així està hospedada en el dia d'avui la fallera major del Passeig de l'Albereda, Avinguda de França, Carmen Lomana. I nosaltres anem a passar tot el matí al costat d'ella en les fotos oficials, quan van a pentinar-la, quan va a visitar també a les indumentaristes i tot aixina, que quedeu-se amb nosaltres perquè anem a entrar dins del cor de Carmen Lomana. I com hem dit abans, ens anem al cor de l'habitació de Carmen Lomana, que estan pentinant-la, vestint-la i tot. I nosaltres no anem a perdre cap detall, així que anem per cada dalt. I què t'ha comentat mentre les pentinaves i tot això? T'ha comentat alguna coseta? Pues la veritat és que m'està parlant molt de les tradicions valencianes, que ella es va vestir quan era joveneta. Qué delantal, qué vestido, déjame que me vean. Y con esto se puede bailar bien. Yo tenía miedo porque se mueve. I estem així esperant a l'arribada, de qualsevol moment arribarà en el cotxe Carmen Lomana. Estem esperant, a veure fent temps. Espera un segonet, Paco, que m'està cridant Julio al mòbil. Dis-me, Julio, sí. Vale, que ja està així, que ja ve en el cotxe, així que correguent a avisar-los que ja està així Carmen Lomana. Vinga. Hot and dangerous. If you're one of us, then roll with us. Cause we make the hipsters fall in love when we got our hot pants on and up. And yes, of course we does. We run in this town just like a club. And no, you don't wanna mess with us. Got Jesus on my necklace. Got that glitter on. Què t'ha contat quan estava mirant les teles? Què t'ha contat? O quina tela l'ha agradat o no l'ha agradat? A veure, conta's una mica. Pues la veritat és que ha estat molt interessada per totes les teles, ens ha preguntat per dibuixos i que com se teixia tot això. En fi, que la senyora ha estat molt interessada sobre tot això. Nosaltres posarem tot de la nostra part. En mans de professional això és fàcil. Sí, jo crec que sí. A més, ella se deixa. Està guapa. Guapíssima, guapíssima. I com li queda el traje? Fenomenal. Nosaltres encantats, la veritat és que sí. I bueno, pareix que li agradaren quasi totes. O sigui, per nosaltres és un orgull. Carmen Lomana, en quina destreza lluirà les teles vostres. Sí, porque ella tiene todas las cualidades para lucir el traje de valenciana como Dios manda. La vi muy cercana y sinceramente muy interesada en el proceso de los tejidos nuestros, porque bueno, nosotros principalmente somos artesanos. Tinc que dir-te que el cancan és totalment especial per la nostra indumentarista Carmen Asins, pues, que és un disseny seu i per això pues, jo estic totalment salvat. Va dir, jo és que sóc l'amigo de Luis Alfonso de Borbón, que a lo millor ve a l'exaltació, i Carmen Lomana és molt amiga també de Luis Alfonso de Borbón, perquè tu el coneixes des de xicotet, Alfonso. Nosaltres el coneguem de xicotet, venen en Alacant, i és una persona pues, que farà tot el seu recolzament per a poder assistir a l'acte de Carmen Lomana. I correguent de les barraques hem vingut a Art Antic, així estem al costat de David i José. Bueno, José, el primer impacte de tindre a Carmen Lomana en la teua casa, com ha sigut? Pues la verdad que muy bueno, la ilusión con la que ella ha estado mirándolo todo y nosotros encantados. Me ha sorprendido y bueno, ella ha tenido mucho interés y tiene interés en ver la parte del taller, un poco que le enseñemos cómo se ha hecho sus aderezos y un poco el proceso de fabricación. Enamorada, prendada y tiene que volver porque quiere coger y llevarse cosas de aquí de fábrica porque son muy antiguas, muy bonitas. I des de Casa des Miralles posem el punt i final al que ha sigut la tornada en Carmen Lomana, 5 de l'Esprà, sense dinar. Hem visitat a tots els artesans. Les barraques, Art Antic, Camilo Miralles s'han portat aquest preanyoló preciós, clar que sí, i no més resta dir que n'hi ha que veure-la el dia de 7 en l'Alameda Palace, on serà exaltada com a fallera major del Passeig de l'Albereda, Avinguda de França.